Bon dia, soc la Carme Martín, soc la nova coordinadora de l'especialitat de Sistemes d'Informació. A l'estiu de l'any passat vaig rebre la missió de gestionar i millorar aquesta especialitat, d'aquí la música que he escollit per començar i que, com podeu veure, vaig acceptar. Després de parlar amb molts de vosaltres, vaig arribar a la conclusió que hi havia certes coses d'aquesta especialitat que no s'acabaven d'entendre prou bé. I per això volia aprofitar aquesta presentació per aclarir-vos aquests punts que jo considero que són com saber que aquesta podria ser la vostra especialitat, què us aportarà i sobretot per què us pot servir, o sigui, de què podeu treballar si la feu. En què consisteix l'especialitat ho han explicat increïblement bé els meus predecessors i, per tant, si finalment considereu aquesta especialitat com a opció, us recomano veure les presentacions anteriors, especialment la darrera publicada a la web de la FIP d'en Joan Antoni Pastor. Com saber que aquesta podria ser la vostra especialitat? Aquí us volia aportar la meva experiència personal, si em permeteu. Jo vaig escollir aquests estudis perquè m'encantava treballar amb sistemes complexos, detectar problemes, aportar solucions i millores. I quan vaig fer una assignatura similar a la que vosaltres feu ara, que és IES, jo vaig veure claríssim que per mi no hi havia res més real, més complex i més interessant que una urbanització. I vaig orientar els meus estudis a fer totes les assignatures que ara serien de l'especialitat de sistemes d'informació. Per tant, si haguessin existit les especialitats quan jo estudiava, claríssimament jo soc de sistemes d'informació. És més, si hagués també tingut la possibilitat de fer una segona especialitat, tenint en compte el que a mi m'agradava fer i per les altres assignatures que vaig escollir, i no m'ho hagués pensat i hagués fet una segona especialitat que en el meu cas hagués sigut la de computació. La meva experiència és una mica antiga, i per això us he portat dos estudiants que us explicaran també la seva experiència i que sobretot se centraran més en els temes de què us pot aportar aquesta especialitat i per què us pot servir. Comencem escoltant a l'Àlex Rubio. Hola, soc l'Àlex Rubio Quintana, graduat en Enginyeria Informàtica aquí a la FIP, a la facultat, i soc aquí per explicar-vos com vaig fer la meva tria d'especialitat. De fet, Sistemes de la Informació no va ser la primera especialitat que vaig escollir, em vaig equivocar un parell de vegades. Però a mesura que anava cursant assignatures optatives, me'n vaig donar compte que el que més m'agradava era el món de les organitzacions i, per tant, decididament, l'especialitat que havia de triar era Sistemes de la Informació. Des de llavors, la meva trajectòria tant laboral com formativa ha sigut molt positiva. Vaig estar 4 anys en un ajuntament com a regidor de Noves Tecnologies. Posteriorment em vaig matricular i vaig cursar el màster en Enginyeria Informàtica i actualment soc consultor en una multinacional que es dedica al desenvolupament d'un software molt concret. Jo vaig triar el que més em va agradar, per aquelles assignatures que més em van agradar i espero que aquesta experiència meva, aquesta vivència meva, també us ajudi a vosaltres en la vostra tria d'especialitat i que acompliu tots els vostres propòsits a la fi. Escoltarem ara la Maria Hitz. Hola, ¿qué tal? Me llamo María Hitz y soy gerente en la gestión de ciberseguridad y compliance officer para una multinacional. Mi trabajo consiste principalmente en 1. Liderar la gestión de riesgos a nivel global de la empresa y conducir evaluaciones de riesgo para entender nuestras áreas de mejora, tanto en tecnologías como en procesos y poblaciones, para protegernos de las nuevas amenazas cibernéticas y geopolíticas que pueden afectarnos a nosotros y a nuestros clientes. Y 2. Garantizar que cumplimos con los requisitos legales y las políticas internas y externas de la empresa, como por ejemplo la ISO 27001, que garantiza que nos protegemos ante posibles brechas de ciberseguridad. De esta manera podemos asegurar a nuestros clientes, a los accionistas y a nuestros socios que estamos tomando las medidas necesarias para proteger los datos de la empresa. Un poco de trasfondo de mí. Yo me gradué en la FIB en 2019 habiendo escogido la especialidad de Sistemas de Información. Es una especialidad única, ya que combina y estudia los diferentes campos científicos de la informática, los negocios y la gestión. Al hacer esta especialidad, aprendí a utilizar las diferentes herramientas
para entender y desarrollar las necesidades de la empresa. Esta especialidad es la opción correcta para aquellas personas que quieran tener esta visión global del trabajo que hacen y la empresa en la que trabajan. Te ayuda a desarrollar un perfil transversal que, primero de todo, abre muchas puertas a nivel laboral y también pues, te da las herramientas necesarias para abrir tu proyecto personal. Así que escoge bien y escoge sistemes d'informació. Moltes gràcies als dos. Com podeu veure, els nostres estudiants estan molt satisfets d'haver fet aquesta especialitat i això ho aconseguim amb un professorat excepcional que en sap molt del que explica i ho explica molt bé. I per això he pensat que el millor és que coneguéssiu el professorat que podríeu tenir si feu aquesta especialitat i que ells mateixos us presentin les assignatures obligatòries. Comencem amb DSI. Hola, bon dia. Soc Enric Mayol, professor del Departament d'Enginyeria, Serveis i Sistemes d'Informació i el professor responsable de l'assignatura Disseny de Sistemes d'Informació d'aquesta especialitat. Us heu plantejat alguna vegada com les empreses adopten sistemes d'informació? És a dir, com aconsegueixen implantar un sistema d'informació en el seu entorn? Com a informàtics, el plantejament inicial que tindríem seria el de desenvolupar nosaltres mateixos aquest sistema d'informació o aquesta aplicació. Però existeixen alternatives. Podem comprar un producte ja elaborat i comercial que adaptem, podem subcontractar una empresa que s'encarregui de fer el desenvolupament o podem agafar i, de diferents aplicacions que tenim, integrar-les per composar un sistema d'informació més gran. Aquesta és la idea de l'assignatura. Treballar sobre aquestes diferents alternatives, analitzar-les, comparar-les i veure quina és la més adequada en cada cas. Espero que aquesta assignatura us pugui agradar i puguem treballar tots plegats. Seguirem ara amb CIO. A l'assignatura de Sistemes d'Informació a les organitzacions ens dediquem a estudiar com els sistemes d'informació, els sistemes informàtics, les xarxes, internet, les bases de dades, les aplicacions s'apliquen a les empreses i com aquestes empreses, com les empreses i les organitzacions es van transformant i canvien la manera de treballar, els serveis que ofereixen i com la seva raó de ser. També veurem com històricament les tecnologies de la informació han estat definides i han avançat amb la mateixa vegada que les organitzacions, amb la qual hi ha com un vincle molt interessant entre la transformació digital de les empreses i l'evolució de les tecnologies informàtiques. Aquesta assignatura és el que necessita saber una persona que ha de fer de responsable d'informàtica, de sistemes d'informació d'una empresa i prendre decisions, més enllà que com desenvolupar una aplicació concreta o com muntar un sistema concret, entendre tots els sistemes d'informació de l'organització i com es relacionen amb la missió i l'operativa de la mateixa organització. Em dic Maria Rivera Sancho i soc la responsable de l'assignatura Enginyeria de Requisits. Aquesta assignatura és obligatòria per les especialitats de sistemes d'informació i enginyeria del software. Ser desenvolupador de software és un privilegi perquè canviem el món, però també és una gran responsabilitat perquè canviem el món. Decidir quin sistema cal construir, què ha de fer el sistema que cal construir, és un dels aspectes més difícils i que determinen més l'èxit d'un sistema software i de la mateixa manera és un dels elements més difícils de corregir si es fa malament. A l'assignatura aprenem a licitar els requisits, a decidir quin sistema cal construir, a licitar-los, especificar-los i validar-los. Ho fem bàsicament a través del projecte de l'assignatura. Es comença bé formulant un problema o bé identificant una oportunitat d'innovació que una tecnologia permet tirar endavant i a partir d'aquí determinem els requisits, els especifiquem i els validem. En definitiva, el que fem a l'assignatura és aprendre a ser
enginyers de requisits. Seguirem amb NE. Hola, bon dia. Soc Ferran, el professor responsable de negoci electrònic, assignatura que té per objectiu que vosaltres, com informàtics i futurs directius, entengueu quins sistemes i tecnologies de la informació teniu a l'abast per fer més competitives a les empreses. Utilitzant un sistema real, el llibre, entendreu la importància dels ERPs, que aporten un sistema informàtic global a les empreses, i dels sistemes CRM, que milloren i gestionen la relació amb el client. En aquest taller veureu quina feina fa un consultor quan personalitza i instal·la aquests sistemes. Internet també ha consolidat el comerç electrònic. Llavors, vosaltres haureu de fer una tenda electrònica 100% operativa amb PrestaShop. I finalment entendreu com una empresa com Dell, quan rep una comanda vostra, són capaços de coordinar-se amb centenars de proveïdors, fer-vos l'ordinador i enviar-los a la casa en una setmana. Això és possible gràcies als sistemes SCM que gestionen i optimitzen la cadena d'aprovisionament i que vosaltres en fareu un prototipus basat en pantalles a classe. Bé, us esperem a negoci electrònic amb il·lusió. Vinga. I finalment acabarem amb ADI. Soc la Lídia Montero, professora de l'assignatura AD, Anàlisi de dades i explotació de la informació. En aquest curs començarem fent un tractament de les dades, depuració i filtratge per preparar-les de cara a les anàlisis posteriors. A continuació veurem les tècniques més emprades per la descripció multivariant en ciència de dades, components principals, correspondències múltiples i simples. Acabarem aquest bloc amb el que seria una introducció a la classificació supervisada i no supervisada. El segon bloc d'aquest curs consisteix en el modelatge estadístic de cara a la predicció. Aleshores veurem i construirem models adreçats a variables numèriques i variables binàries i validarem aquests models. Aleshores la validació és clau, perquè com deia un gran estadístic, tots els models són falsos, però alguns són útils. Bé, a part d'aquestes assignatures que us han presentat els professors, també tenim, com a totes les especialitats, l'assignatura de projecte de sistemes d'informació, i com a assignatures complementàries, si voleu saber més de les dades del sistema d'informació, teniu ABD. Si el que voleu és més coneixements d'anàlisi de dades d'investigació operativa, CAIM i IO, i si voleu més informació d'estratègia de negoci, doncs MI, BPE i EDO. I això és tot. No tothom serveix per aquesta especialitat, però si vosaltres ho veieu clar com ho vaig veure jo, doncs com ens ha dit l'Àlex, no us equivoqueu, i com ens ha dit la Maria, no ho dubteu i escolliu sistemes d'informació. Moltes gràcies a tots els que han participat en aquesta presentació. Moltes gràcies a vosaltres per la vostra atenció i si teniu dubtes doncs podeu contactar amb mi i en seguim parlant.